Hola amics, què tal? Com esteu? Soc Miquel Serra d'Osona Survey Office. Això és Excel en 5 minuts. Avui treballarem el tema de separar o juntar noms en columnes. Comencem. Obrim el full que tenim preparat aquí, amb el nom de separar. Aquí tenim una llista de noms que, com podeu veure, estan separats per guions en aquesta columna d'aquí. I aquí tenim una columna que els noms estan separats per espais. Treballarem amb tots dos. Bé, en primer nom el que farem serà seleccionar aquests noms, que aquí veieu que tenim el títol a dalt, nom, cognom 1, cognom 2. Un cop els hem seleccionat, ens anem a la pestanya de la barra d'eines, la pestanya dades, i seleccionem eines de dades, text en columnes. Veieu? Fem un clic aquí, se'ns obre un quadre de diàleg, ens demana si els espais estan delimitats o són d'amplada fixa. En principi triarem delimitats, i diem endavant. Ens demana si estan delimitats per un taulador, un punt i coma, espai o un altre. En aquest cas li direm un altre i li introduirem el guió. Fixeu-se que automàticament aquí sota ja ens mostra com se separaran els valors. Aquí podem fer córrer la llista, ho veieu? Anem veient tota la llista. I molt bé, li diem endavant i ens diu on volem desplaçar aquestes dades. Fixeu-vos, aquí per defecte ens ha triat B3, veieu aquí, que és aquesta cel·la d'aquí, cel·la B3. Per tant, l'única cosa que ens desplaçarà serà els cognoms cap a la dreta. Li diem endavant al final i ja ho tenim. Veieu això? Se'ns han separat, se'ns han eliminat els guions i tenim la llista de noms i cognoms neta. Bé, ara farem exactament el mateix en aquí. Fixeu-vos, seleccionem aquesta, ens anem a text en columnes, escollim delimitat i diem que endavant. En lloc del guió, això ho traurem, seleccionarem un espai, fixeu-vos com se'ns han desplegat aquí les columnes, li diem que endavant i en aquest cas desplaçarem les cel·les cap aquí, cap a la dreta també, i li diem final. Perfecte. Aquí hi ha una cosa que no m'agrada, copiarem i aquí enganxarem els valors. I ja ho tenim separat, això. Bé, això és una manera fàcil, com podeu veure, de separar noms i cognoms que ens vinguin afegits en una llista. Bé, ara anem a ajuntar. Obrim la pestanya ajuntar. Aquí tenim tota una sèrie de noms, són els mateixos d'abans, que estan separats en columnes. Això el que farem serà, en primer lloc, seleccionarem la primera cel·la de la columna que volem ajuntar i li posarem el signe igual perquè ho farem a través d'una fórmula. Igual a el valor de la cel·la B3, ho concatenarem amb el signe de concatenar, amb la cel·la C3, el signe de concatenar i la cel·la D3. Bé, què passa ara si jo li dono enter aquí? Bé, ens ha quedat B, però tot ajuntat. Com ho farem per separar-ho? Fixeu-vos, doble clic, aquí en el signe de concatenar hi posarem dues cometes, espai, dues cometes, això ens donarà un espai lliure entre els dos noms i li tornarem a posar el signe de concatenar. O sigui, ens concatenarà el nom amb l'espai amb l'altre nom. I aquí farem exactament el mateix. Posarem cometes, espai, cometes i el símbol de concatenar. Li donem a la tecla Enter i ja ho tenim fet. Ho arrastrem cap avall i ja tenim la llista de noms i cognoms ajuntada. Bé, ho farem aquí d'una altra manera perquè veieu que això té més possibilitats. Aquí farem servir la funció concatenar. Fixeu-vos, igual a concatenar, fixeu-vos, ja concatena, molt bé. Fem doble clic o li donem a la tecla tabulador, la tecla tab, i ja se'ns obre el parèntesi. Fixeu-vos, ens diu el text número 1 que volem concatenar. Aquí ho farem, com que volem ordenar-ho pel primer cognom, el primer que farem serà triar el primer cognom. Aquí li ficarem el separador d'expressió, que és el punt i coma, perquè estem dintre d'una funció, estem fent una fórmula dintre d'una funció, i li direm el text número 2 que volem concatenar. En aquest cas seria cometes, espai, cometes. Li donarem el punt i coma, que és el separador d'expressió. Fixeu-vos com anem construint aquesta funció. Clicarem aquí
el símbol de funcions i se'ns desplega la funció, la que estem fent ara, fixeu-vos. Estem concatenant C3, que posa taverner, amb un espai, que el tenim aquí, i el text número 3, senzillament el que farem serà triar aquest saló. Molt bé, el text número 4, quin és? Fixeu-vos, cometes, espai, cometes, i el text número 5, què farem aquí? En aquest espai seria el Daniel, però perquè ens quedi bé, aquí aquest espai cometes, el que farem serà coma i un espai. Fixeu-vos com ens quedarà. Aquí baix ens dona la mostra. Taverner, Salom, coma, Daniel, que això seria la manera d'escriure-ho correctament. Aviam, d'acord? I el tenim aquí. Seleccionem amb la creueta al final de la cel·la, ho arrastrem cap avall i, senyors, ja ho tenim tot fet. Molt bé. Espero que això us hagi agradat. Us deixo l'enllaç al meu blog d'aquest exercici per si us el voleu descarregar. Us animo a fer clic al like del vídeo si us ha agradat i també us animo a subscriure-vos al meu canal de YouTube. Vinga, fins aviat. Adeu.